La Federació Catalana de Vela va reunir a més de 400 assistents a la Festa de la Vela Catalana 2024, que es va celebrar a l'America's Cup Experience de Barcelona, centre de divulgació oficial de la Copa Amèrica de Vela. Aquest acte ha guardonat els èxits esportius i socials d'esportistes, dels clubs i de les escoles de la vela catalana dels anys 2022 i 2023, i també a les administracions i entitats que ho han fet possible. L'Ajuntament de Castelló d'Empúries va rebre un reconeixement pel programa Esport Blau. La Federació Catalana de Vela ens ha atorgat el Premi de la Vela Social 2023, que això doncs, ho fan en reconeixement de l'esforç que es fa doncs, per promoure l'esport de la vela, que concretament al nostre municipi ja fa uns anys que ho fem a través del programa Esport Blau, que això és el que ens permet doncs, que tot l'alumnat de cinquè de primària de les tres escoles del nostre municipi doncs, realitzen aquest esport dintre les hores d'educació física de les escoles, doncs 10 sessions al llarg del curs doncs, destinen aquest temps d'educació física a anar al mar i a realitzar doncs, aquest esport, la vela, que d'aquesta manera, doncs, un esport que potser no tothom hi pot accedir, doncs, tothom el pot practicar. Entre els guardonats a la gala hi va haver més empordanesos, com Aina Gelpí, regatista del Gen Roses, aclamada com a millor navegant de l'any en la categoria femenina. Carlos Manera, regatista del Club Nàutic Port de la Selva, distingit com a millor navegant de l'any en la categoria masculina. I el Club Nàutic L'Escala, reconegut amb el Premi Vela Solidària per la seva destacada implicació social.